Continua Semedo amb la conducció, Semedo es planta a la frontal de l'àrea, Semedo amb Suárez, Suárez amb Messi, Messi a prop del balcó, Messi la posa per Coutinho, la rematada, gol! Això comença molt bé, això comença molt bé, això comença molt bé, això comença molt bé, gol del Barça, gol del Barça, gol del Barça, gol de traca i mocador de Coutinho, excel·lent la jugada de Semedo per la banda dreta, jugada individual, genera una superioritat descomunal enmig de la taraninya defensiva de Machín, la posa per Luisito, Messi filtra una pilota deliciosa a l'interior de l'àrea per Coutinho i la rematada tal com li arriba la passada de Messi del brasiler a l'esquerra de la porteria de Batxlik. És un golaç. Això ha començat de nassos, no s'havien jugat ni 3 minuts del partit i Coutinho que l'ha clavada. Barça 1, Sevilla 0. Navas que posa la pilota al cercle central on la caça Suárez, que fa una passada perfecta per Messi, Messi encara al defensa, Messi entra a l'àrea, el xuta, Messi, gol! Quin futbolista! Lionel Messi rep una passada descomunal en profunditat de Luisito Suárez, però és que fa una conducció que és letal, aquest canvi de ritme que té, que és únic al planeta Terra, entra un pam dins l'àrea i la rematada amb l'esquerra lluny de l'abast del porter és una delícia. Gol del capità, del petitó, del millor de sempre. Gol de Messi, gol del Barça. 12, gairebé 13 de la primera part. Barça 2, Sevilla 0. Lionel, etern Messi. I ara passada en profunditat per Luisito, que just després la sotada de Luisito, encara el porter, el retall, i això és penal. I al carrer no? Sí, és penal i expulsió, no? No, però ara no penalitzen en vermell. És veritat que amb el nou reglament és groga, però és un penal com una casa de pagès i l'hauria de xutar ell, eh? Si està confiat, si ho veu clar, perquè Coutinho se'l mira, Dembélé que l'anima, i jo crec que el xutarà ell, eh? Mans a la cintura de l'uruguaià, va cap a la pilota, Luisito! Gol! Batxlik s'ha llançat a la seva esquerra, la pilota ha anat a l'altra punta de la porteria, Luisito Suárez, el depredador, que torna a sucar, que torna a marcar, ell ha fabricat la jugada que ha acabat amb penal, ell ha rematat amb el gol, el 17, gairebé 18 de la segona part, Barça 3, Sevilla 0, gol del depredador uruguaià, gol de Luisito Suárez, gol del nou, Barça 3, Sevilla 0. Coutinho amb Dembélé, Dembélé li tornava la pilota al brasiler, hi ha un rebot, la volea de Rakitic, gol! No cal que el celebris, ja el celebrem nosaltres. Aquest sí que és el gol de la tranquil·litat, perquè el Barça estava patint. De fet, el Barça no està patint més perquè té a un dels millors porters del món. Com ha engaltat la pilota de voler a Rakitic després del rebot. Golaç del croat. Barça 4, Sevilla 1.